I tenim amb nosaltres la Maria Coll, la codirectora d'aquesta revista Valors. Maria, bona nit. Gràcies per ser aquí amb nosaltres. Maria, dueu 10 anys de revista Valors parlant de valors, d'ètica, de reflexió. Suposo que de molts temes diferents i imagino, de fet n'estic segura, que l'economia és un dels temes que toqueu sovint, no? Sí, nosaltres quan tractem un valor sempre intentem que aquest mateix valor el puguem mirar des de prismes diferents i un sempre intentem que sigui l'economia, perquè creiem que l'economia és bàsic, és un dels puntals de la societat i per tant se n'ha de parlar. Alguns valors no gaire populars com la lentitud o l'autenticitat també fan possible que aquesta economia avanci d'una manera més positivament, no? Tots els valors jo crec que tenen relació amb l'economia i més ara, com dèiem en el reportatge, que s'ha posat en dubte que l'economia tingui valors i ens ha portat una mica en aquesta crisi, es demana que precisament l'economia recuperi uns valors que ha anat perdent. I valors com per exemple la lentitud, hi ha tot el moviment slow que els ha recuperat, aquests valors. Hi ha, per exemple, tot el comerç de proximitat, aquest de quilòmetre zero, aquestes botigues de quilòmetre zero que aposten per un comerç de proximitat, de coses fetes just al costat de casa i de productes autòctons. Tot això la gent ho valora molt. Tot el valor afegit que li puguis donar a un producte, la gent ho valora i està disposada a comprar. Tota l'economia, per exemple, de responsabilitat social, si la gent pot pagar per qualitat, però a més a darrere hi ha un bé social, una economia del bé comú, la gent està disposada també a pagar fins i tot una mica més. Perquè saben que val la pena, o creuen, no? Ho creuen fermament, vull dir. Perquè saben que darrere hi ha una cooperativa, per exemple, que hi ha un projecte social, que hi ha una responsabilitat, que hi ha un bé per la societat, i tot això en el producte li dona un sentit, més enllà de la qualitat que pugui tenir el propi producte. I això la gent ho valora. Per tant, tots aquests valors que portin, a més del producte, que pot ser la qualitat, el seu ús, però tots aquests valors socials, tot això, avui en dia, és bàsic per a una empresa que pugui donar-hi un valor afegit. Per tant, reflexionar sobre valors, sobre el que ens està passant, és innovador? Ho hem fet sempre? Ho estem fent més ara que abans? A veure, des de molts àmbits, parlar de valors no és una novetat. Per exemple, des de l'àmbit de la filosofia, durant molts anys s'ha parlat de valors. Entre el món de la societat, el món social, diguem, de les entitats, més que parlar-ne, la gent s'arremanga i els converteix en una realitat. Les entitats socials, el valor de la solidaritat no reflexiona, sinó que el converteix en una realitat. Però, en canvi, des de l'àmbit de l'economia, potser ara s'està parlant més d'això. Fins ara l'economia no parlava tant de tema de valors. Havia anat fent, si més no. Sí. I en canvi ara fins i tot reflexiona de coses que fins ara no es parlava que fossin valors, com podia ser l'èxit o la competitivitat, i ara es parla que això poden ser valors si els fas de forma ètica. És a dir, l'èxit pot ser un valor si actues de forma ètica quan aconsegueixes aquest èxit, o la competitivitat pot ser un valor positiu, un valor positiu, pot ser una persona competitiva, però si aquesta competència la fas d'una forma ètica, sense fer la traveta amb uns altres, intentant també una economia del bé comú, pot ser una cosa positiva. Molt bé, i per acabar, el factor F de la Maria Coll, aquell ingredient indispensable per tirar endavant? Aquí en el reportatge dèiem la iniciativa, crec que és bàsica, però també darrere de la iniciativa hi ha d'haver un compromís, és el que dèiem, hi ha d'haver una iniciativa però acompanyada d'un compromís, perquè el compromís també porta molts altres valors al darrere. Hi ha una responsabilitat, però a més també el compromís, si no et compromets amb una cosa és perquè hi creus i perquè a més hi ha una il·lusió, perquè hi ha una cosa que tiri endavant i també hi ha una esperança també de futur. No et comprometes amb una cosa si no creus que tindrà una mica de perspectiva de temps de cara endavant. Molt bé, doncs Maria, moltíssimes gràcies. Ens quedem amb el teu compromís. Espero que ens veiem aviat i felicitats pels 10 anys de la revista Valors. Gràcies.